Coll de Belitres, frontera entre Espanya i França, en Portbou, sud-baix Portbou. Venim cap aquí. Això aquí davant ja és França. Anem a veure els espais de memòria, memorial. Monumento del franquista. Davant el pic. Coll de la Farella. I ara ve la pujada cap al pic. Dolmen de la Coll de la Farella. Bon dia. Hola. Aquest camí d'un cap. Castell de Carroig. Segal. Això és el Coll de Carroig. Aquí ja va estar, aquí davant, està el pic de Carroig. Objectiu. Davant el pic, que anirem ara. Això és el castell, la torre de Carroig.
Portbou. No, Portbou se creó. Vistas desde la cima. Llegamos en el castell. Aquí davant que és la Torre Madeloc, crec. Que roig. No hay que salir a la playa, por favor. Bé, ja m'he arribat. Aquí davant el cotxe.